Sin más dilación, adelante con el vídeo. Això és molt important, especialment des d'una pràctica feminista i anticapitalista, perquè si bé és cert que al treball sexual hi ha pràctiques que reprodueixen el capitalisme, aquesta reproducció no està en el treball sexual en si mateix, sinó el mecanisme d'explotació que és intrínsec al capitalisme. Hem sentit en aquesta cambra com la postura abolicionista defensa que no es compra el servei sinó el cos. I aquesta afirmació, a banda de ser perillosa per contribuir a l'estigma puta del que parlarem més endavant, és esbiaixada perquè obvia que la pràctica capitalista d'explotació dels cossos, disfressada de prestació de serveis, es reprodueix també en altres àmbits del treball, el treball agrari o el treball domèstic, entre d'altres, sense anar més lluny. Mira, antes de valorar la moción, no puedo evitar hacer una referencia a la intervención que acabamos de escuchar de la señora Change, porque es una auténtica mina, pero solo voy a hacer referencia a un punto, ¿no? Ha señalado textualmente, y además lo ha repetido en varias ocasiones, que es el capitalismo el que provoca la prostitución y que, por lo tanto, si se acaba el capitalismo, se acaba la prostitución y que, en consecuencia, lo que hay que abolir es el capitalismo, porque de todos es sabido que en Cuba no hay prostitutas, ¿verdad? Claro, es que dicen ustedes unas cosas que, en fin, deberían revisarlas.